L'Ajuntament d'Andratx està elaborant el pla de reforma pels barris de Sant Maó, Sant Corso i Espantaleu. De moment només se n'ha redactat un abans, però ja hi ha algunes discrepàncies amb els veïnats. El 2011 s'ha d'haver redactat un pla especial de reforma interior per als barris més antics d'Andratx, a més de millorar i protegir els habitatges i els carrers de Sant Maó, Sant Corso i Espantaleu. El PERI també preveu un cert creixement i la dotació d'equipaments encara per definir. L'Ajuntament assegura que el pla és proteccionista. Els veïnats dubten. El punt més polèmic, però, és el de la construcció d'uns vials de connexió pròxims al torrent. Un vial que discurre paral·lel al torrente dentro de la zona de protecció de torrentes, de los metros de protecció de torrentes, i tres viales que unirien los viales actuales que no tienen salida del barrio. Si ara, per suposar, tenim 4.000 metres quadrats de vials, en tindríem 8.000. I considerant que per el desenvolupament de la vida diària dels veïnats no és necessari. D'altra banda, el Partit Popular assegura que la Vetlesa no hauria de participar en les votacions que afecten a aquesta zona, ja que hi té propietats. El regidor que està que s'ha veu afectat per la votació aquesta en concret, pues normalment se sol excusar un moment i sol sortir i no vota perquè pugui tenir un interès particular en aquell tema. No? Tenc un solar de 160 metres, que és un hort, i que jo no sé si faré o no faré, però que en l'operi actual, ja t'he dit que només se permet un 0,6 en principi, i un 0,6 significaria una cotxeria, vull dir, o sigui que no entenc molt bé de què acusen de tenir interessos. L'Ajuntament d'Andratx ha establert un període de 30 dies perquè els veïnats puguin fer suggerències a l'abans d'aquest pla de reforma.